Mira, quan vaig marxar, vaig donar tots els diners que tenia a la teva mare. Sí, ja ho sé, tens raó. Quan li vas donar $800? L'any 66 això era una fortuna, oi? Ella treballava. Saps qui va treballar? Jo vaig treballar. Pago les factures. I jo m'ocupo d'ella. Ho sento. Sí, sembla que avui sents una pila de coses. És una mica tard, no trobes? Molt bé, amic. Tu guanyes. Tu guanyes. Tens raó. Suposo que has vingut només per sentir-me dir això. Tens raó. Bé, ja ho he dit. Estàs content ara. Tens raó. Saps una cosa? Que et bombi. No em parlis d'aquesta manera. Parlo com em surt dels pebrots. Ja n'hi ha prou. No podem ser més civilitzats? Potser no li hauria d'haver enviat la carta. Suposo que és inútil intentar que siguem amics. Vols ser amic meu? No em vinguis amb històries. Han passat 20 maleïts anys. Ara ja és una mica massa tard. Dispenseu. Sí. Ho sento molt. No hi fa res. Ja em pensava que acabaria passant una cosa semblant. Ni tan sols esperava que contestessis i encara menys que vinguessis l'endemà mateix. Però m'has vingut a veure. A passar uns dies amb mi has dut força equipatge, ho he vist. Ja que has dut roba, m'agradaria que et quedessis una temporada. Jo treballo. Si són els diners el que et preocupa, no t'amoïnis. Només vull que passis una temporada amb mi. Fes-me aquest favor. Ja sé que aquest lloc sembla molt avorrit. Però hi passen coses. M'hauries d'haver dit que anaves a Reno. Hauria vingut amb tu. Necessito que m'ajudis. Qui és aquest home? El coneixes? No, però em sembla que està un pèl sonat. Que hi esteu? Ho sento. Què et passa? No ho sé. Mira, tu no vius aquí. No saps què és això. Estic completament sola. I quan ell hi és, no tenim res a dir-nos. Ves per on? Ahir a la nit, tot va ser diferent. Fes el favor de callar. No, estic tipa que em parlis així. Jo estic dit de la teva actitud. No t'acostis! No em peguis! No penso pagar-te. Em vols callar, No sisplau? em peguis, sisplau! No et pego pas. Prou fred! Prou què? No et peguis, per l'amor de Déu. No em facis, no em peguis! No et penso pagar. Ho sento. Prou. Ho sento, ho sento.
Sara! Bon dia. El teu pare m'ha dit que et digui que tornarà aquest vespre. Vols esmorzar? Et puc fer ous ferrats o cafè. Què et ve de gust? Explica'm què dia entrepassa. Déu meu. No ho sé pas. No sé què fer. Sara. Tranquil·la. Fèiem tan bona parella. No havia estimat mai ningú com en Fred. Quan es va instal·lar pel seu compte li va passar alguna cosa, no ho sé. Va canviar. Abans no era pas així. No era així, t'ho asseguro. No sé què fer. Vull dir que no sé com el podria ajudar. L'únic que sé és que ja no sóc feliç amb ell. I tu sí que em fas feliç. Doncs per què no el deixes? No puc. Doncs ho tens molt negre, Sara. Molt negre. Comença a fer fred. Li he dit. El què? Li he explicat què va passar entre nosaltres. Ja s'ho imaginava, però ahir a la nit se'n va voler assegurar. Em va pagar fins que li vaig dir. How can I say I love you when you're not my baby? 'Cause my baby, she'll be my lady. Dusty. Tu deus ser en Mick. Sí? Em dic Ward. Sóc germà de la Sara. Com estàs? Bé.
El teu pare ja fa temps que et volia veure. Et quedaràs gaire temps? Sí, 2 setmanes. Vés-te'n aviat. Guard, que ha trucat la mare. Sí, de fet diu que et vol venir a veure aquest cap de setmana. Potser se'n desdirà. Sí, suposava que ho diries i li he dit que hi aniríem la setmana que ve. Atenció, aquí central. Aneu a la botiga d'en George. Hi ha hagut un atracament. Atenció, aquí central. Aneu a la botiga d'en George. Hi ha hagut un atracament. Agent Smith, presentis a la central. Bé. He d'anar a treballar ara. Cuida't força, amic. Igualment. No et fa res que ho sàpiga? Noi! Un moment. T'he de dir una cosa. Em sembla que no ets com el teu pare, oi que no? De què parles, ara? No. Espero que no tinguis els mateixos costums. Suposo que el teu pare no t'ha parlat mai de l'Eirin. Ni de la primera noia, de la Daphne May, tampoc. Estic segur que no te n'ha dit res, oi? És clar que no. El teu pare no és un home corrent. Durant tots aquests anys, el teu pare ha tingut unes quantes dones, ho sabies? No vull pas dir que sàpiga exactament què passa a la casa. Però hi ha algunes nits, quan el vent para de bufar del tot, que se senten coses que no s'haurien de sentir. Oi que m'entens? Saps, noi? El teu pare no és exactament una d'aquelles persones que en diem normals. No és d'aquells que en tenen prou donant una plantofada a la seva noia quan el fa enfadar. No, és una mica exagerat. Ell té mètodes més dràstics. Fa el que vol amb elles i després s'esfumen. Cap on va? Això no ho sap ningú. Però aquest llac és molt profund. Ningú no pot saber què hi ha al fons del llac. Saps què vull dir? Estàs ben grillat. Molt bé. D'acord, noi. Pensa el que vulguis, però el teu pare no és un home normal. Jo estic ben tranquil. A mi no em farà pas res. Només li agraden les dones joves, boniques i delicades. Com la Sara. El vent t'ha fet perdre un cargol. Ho puc demostrar.